El grup municipal Bloc Compromís de Carcaixent vol presentar a l'alcaldessa i a la regidora d'Educació el següent prec. Fa cosa d'un any, aquest grup municipal va presentar una pregunta a la senyora alcaldessa perquè ens informaren de quin era l'ús que anava a donar-se a l'Aulari de Gaianes i que se'ns diguera si hi havia alguna negociació en marxa. La resposta rebuda va ser ben poc satisfactòria perquè sols ens comunicaren que estaven buscant un ús, 2 línies, escuetament. Els últims dies hem pogut llegir una publicació que el partit en el govern ha repartit entre ciutadans i ciutadanes de Carcaixent. En el document llegim, entre altres afirmacions, que no tenen vostès cap problema en admetre que han tingut errades en la gestió municipal, com per exemple en la gestió amb la Universitat Catòlica sobre l'Aulari de Gaianes. Una errada que ens ha costat més de 1,2 milions d'euros que es podrien haver dedicat a moltes altres coses que el poble necessitava i que a hores d'ara segueix necessitant. O fins i tot a aquest mateix projecte, però fent la gestió amb pressura i seguretat. Diuen també vostès, en el seu fullet publicitari, que l'Aulari municipal serà ocupat per un nou projecte. Afirmen també que sempre han sigut lleials a l'oposició quan aquesta s'ha mostrat disposada a treballar pels veïns. Totes aquestes afirmacions, llegides al seu fullet publicitari, ens porten a formular el següent prec. Atenent als fets ocorreguts amb la gestió amb la Universitat Catòlica i les conseqüències d'aquella errada que, a més de deixar un esquelet a Gaianes, va deixar buit l'espai de Santa Anna i les aules del conservatori per les quals es rebia ingressos per lloguer. Atenent a la voluntat del govern, segons diu en el seu escrit, de ser lleials amb l'oposició quan es troba disposada a treballar pel poble. I atenent a la més que demostrada voluntat de treball pel poble que té el grup municipal Bloc Compromís, admesa per vostès, plenari rere plenari, reflectida en propostes fetes en ferm i per escrit que l'equip de govern té damunt de la taula per a valorar, i en la nostra actuació en temes d'importància rellevant per als veïns de Carcaixent, tal com també vostès han reconegut a si mateix, preguem a l'alcaldessa de Carcaixent i la regidora d'Educació que ens informen per escrit i de manera detallada de quines són les negociacions que es mantenen actualment per a l'ocupació de l'Aulari de Gaianes, amb qui es negocia i en quin punt de la negociació ens trobem. Moltes gràcies.